Amics d'Explica Dansa. Bé, ara estava repassant un article que vau publicar en el Canemàs número 16 i us volia fer una pregunta relacionada amb les reflexions que fèieu aquí. Seria aquesta. Quina relació creieu vosaltres que hi ha entre els gestos que tots fem en la nostra vida quotidiana i la formació de danses tradicionals? Moltes gràcies, salut. Hola, som els Explica Dansa, en Toni i la Beatriu, i anem a contestar, respondre a la vostra pregunta. Respecte a la pregunta si els gestos de la vida quotidiana tenen relació amb les formacions de les danses, la contesta és que sí, tenen una relació. Per exemple, històricament, doncs, tot el món rural, tota la gestualitat que comportaven les feines del camp, el llaurar, el plantar, el sembrar, el conrear, doncs això després es trasllada a les celebracions de les festes, no? I, per tant, en el ball, els gestos també de les vides urbanes, del caminar, del córrer, és evident que també, els gestos també de relacions entre persones, de salut, de cedir el pas, de dir adeu, doncs també, efectivament. I per mi hi ha una gran aportació que fa la dansa tradicional que agafa de la vida quotidiana, que és el somriure que tenen els seus balladors i balladores a l'hora de mostrar-nos els seus balls.